Hola, em dic Jacint i tinc 30 anys. I bé, he estat els últims 10 anys de la meva vida estudiant arquitectura. Bé, no m'ha servit de massa cosa perquè ara no treballo d'això. Però bueno, sóc una persona pacífica, calmada. Vale, vinga, adéu. La meva mare m'ha trucat per si tinc roba per planxar. La roba? M'agrada planxada per la costura. Jo és que això no m'ho puc posar. Li tinc dit a ma mare que m'agrada les coses planxades per la costura. I això està 35 graus tort. Ella no ho sap, però no planxa massa bé. Jo sé que sóc exigent i que cuido fins a l'últim detall. He d'anar a comprar-me samarretes noves perquè és que no em queda cap de cap manera. Ui. Vaig a comprar samarretes perquè és que no pot ser que no hi hagi cap que em quedi bé. Les ulleres són importades de Suïssa. S'ha d'anar amb ulleres quan plou, és una merda. I clar, no em puc permetre el luxe de que es mullin, encara rovellaran. L'ordre... L'ordre per mi és que és primordial. Hosti, aquestes claus no apareixen mai. Baixa la càmera, baixa la càmera. Al final de seguretat m'han recuperat les bosses i tot. Oi, hosti, aquest cotxe? Jo sé que la meva vida no és perfecta. I que hi ha moltes coses que em fan ràbia. Però segur que heu passat una bona estona. Xiua, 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 xi